enteres, per exemple. Un realitzador inepte, un productor inepte, uns actors ineptes. No ens amoïnem. I tenim la borra de la roca que ens solucionarà tots els problemes. L'ADN del segle XX es conjuga amb cromosomes femenins i el teatre en dóna fe. Les dones no havien tingut mai abans un paper rellevant en el món de l'escena. Now won't you listen, honey, while I say, how could you tell me that? Des d'ara ens hem de comportar com europeus civilitzats moderns i progressius. Des d'ara portarem banyes de You know I've loved you for these many years, loved you night and day. Fan moltes exposicions i sempre venim. Fa molt bé perquè veus com m'expliquen tot de com de passar, perquè esclar, totes aquestes actrius tan bones, com la Margarita Xirgo, se'n van haver d'anar amb el Franco, va marxar la gent. La Margarita Xirgo Tenien, sí. havia sigut de l'època de la mare, de la meva mare. És que no hi havia masses obres de teatre i després es van animar a fer moltes coses, van sortir nous artistes. És molt diferent el teatre aquest que el que fan ara. Actrius catalanes del segle XX és l'exposició que acull al Palau Robert a la Sala 3 fins al 28 de març de 2016. L'horari de visites és de dilluns a dissabtes de 10 del matí a 8 del vespre i diumenges i festius de 10 del matí a 2:30 del migdia. I jo els dic ara la meva manera, que em plau mesclar ficció i realitat i que sense el teatre no